Estem amb aquest seminari a la tercera sessió. És un seminari que ens està resultant molt interessant. Ens està agradant molt que es faci aquí al CEGFE. Tot i que es faci aquí, sabeu que és gràcies a l'organització de la Càtedra Jean Monnet i la Clínica Ambiental de la Universitat de Barcelona. Us recordo que pel tema de les signatures heu de signar cada sessió que veniu i que, segons m'han dit, us certificarà per tot el seminari quan hagueu vingut a un mínim de 3 sessions de les 4 que hi ha. Val? Volia comentar-vos en relació a la sessió de la setmana vinent, que no sé si us heu assabentat o no. A partir de les 7 es farà la presentació d'un llibre sobre el recurs de l'aigua. El títol és llarg i no me'l sé de memòria. Aigua natural, un recurs, diguem, no? Sosteniblement, bueno, menguant, ja m'enteneu. Agua, recurso natural limitado. Això, limitado. Desarrollo sostenible y la seguridad internacional. Això. Llavors, es farà a partir de les 7 de la tarda. El que no sabem si aquesta sessió última es farà a la sala d'actes directament o aquí, però ja us informarem a la tele de l'entrada. I la informació sobre el llibre també està a la web del CEGFE, on hi ha el programa de tot el seminari. També trobareu la informació sobre el llibre. I també dir-vos que en Joan Herrera, que era el ponent últim que havia de venir avui, ha tingut un imprevist i no podrà venir, amb la qual cosa aquesta sessió avui s'acabarà a les 6 de la tarda i el que farem és d'una tirada les dues ponències i a les 6 plegarem. D'acord? Jo crec que ja està tot dit per part meva i espero que avui gaudirem molt també. Gràcies. Bé, no, jo només simplement introduir i presentar en els dos ponents d'aquí, comentar-los també, com ja assenyala la Glòria, que farem la sessió doncs, a 4 a 6 i després de les 6, en comptes de fer pau, doncs ja plegarem aquí. I en tot cas doncs, comentar-los també que de fet la presentació del llibre sobre aigua, recurs natural limitat, és una mica, diguem, com a acte de clausura d'aquest seminari. Ens va semblar que era una bona oportunitat doncs, poder-los també presentar aquesta publicació que acaba de sortir i que ha estat elaborada per, bàsicament, professorat de diverses universitats. Bé, dit això, simplement comencem ja la nostra sessió. Ens complau molt de poder presentar en aquest seminari en primer lloc el Salvador Samitier. Ell és bioquímic, però al mateix temps també és màster en alta funció directiva per a l'Escola d'Administració Pública, diplomat en assumptes europeus pel Ministeri, etcètera, etcètera. Però el motiu pel qual l'hem convidat i que considerem que és una immensa oportunitat poder tenir-lo avui aquí amb nosaltres és perquè actualment i des de ja fa molts anys està vinculat amb el Departament de Medi Ambient de la Generalitat i en qualsevol cas des de l'any 2009 és la persona que està al davant de l'Oficina Catalana de Canvi Climàtic. Per tant, doncs, és una de les persones que més implicada ha estat en la gestió del tema del canvi climàtic a Catalunya i molt especialment també a la persona que també ha estat al davant doncs, de les diverses iniciatives que han portat a l'actual Llei Catalana de Canvi Climàtic. És una oportunitat doncs, de poder examinar aquesta qüestió des d'una vessant interna que ens semblava que podria ser molt profitosa. I d'altra banda també, si em permeten, ja els hi presento en el següent ponent. Ell és el professor, el doctor Ángel Rodrigo, ell és professor titular d'universitat de la Facultat de Dret de la Universitat Pompeu Fabra, és també membre investigador del grup de recerca de Dret Internacional Públic i Relacions Internacionals i és una de les persones també que des d'una perspectiva diferent, des de la perspectiva més acadèmica i també des d'una altra perspectiva diferent, amb un altre vessant, que és des de la perspectiva internacional, més ha treballat les diverses qüestions vinculades amb el règim del canvi climàtic. Té diversos articles, té diverses monografies,
no només sobre canvi climàtic, sinó obres interessantíssimes de dret internacional públic, però en qualsevol cas el que ens ha semblat especialment oportú en aquesta sessió era poder presentar aquesta doble vessant, la vessant interna, més des de la perspectiva, diguem, de la gent que està treballant i que està directament implicada amb la gestió d'aquesta qüestió, i la vessant internacional, més des de la perspectiva dels experts en dret internacional per tractar les diverses qüestions vinculades amb l'acord de París. Per tant, ens semblava que en aquest aspecte quedava una sessió prou rodona. Esperem doncs que vostès al finalitzar la sessió també acabin considerant el mateix. En tot cas, agrair-los molt als dos ponents la seva participació avui en aquest seminari. Només assenyalar-los que en comptes de deixar el temps al final pel debat, el que farem és que després de cada una de les seves presentacions farem una mica de debat en la mesura doncs, en què vostès tinguin qüestions o comentaris. D'acord? Doncs té la paraula el professor Samitier. Molt bé, doncs moltes gràcies per la invitació avui, per comentar-vos, com s'ha dit, la llei catalana del canvi climàtic. La meva presentació, faré un resum de com està estructurada aquesta llei, quins són els elements fonamentals de la llei, amb un incís a llarg sobre els temes d'energia, de quina manera la llei de canvi climàtic inclou aspectes relacionats amb l'energia, i al final també els hi faré comentaré sobre quina és la situació actual arran de la impugnació que va presentar el govern de l'Estat i l'aixecament de la suspensió, doncs en quina situació, quins són els motius al·legats per la impugnació i també en quina situació queda amb el tema de la suspensió. La llei de canvi climàtic, de fet, va ser de les últimes lleis que, si no l'última, crec que el Parlament de Catalunya va aprovar a l'estiu del 2017. De fet, el va aprovar amb el que es diu, va ser la sessió escombra, és a dir, és l'última sessió abans del període vacacional, que malauradament s'ha allargat molt més que no el simple període vacacional. Ha estat una llei de tot el tràmit, ha estat llarga, no el tràmit parlamentari, tot el treball anterior tècnic. De fet, fins que es va aprovar el 2017 vam estar uns 5 anys, vam començar el 2012 a pensar en la possibilitat de fer una norma que recollís d'alguna manera tota l'experiència anterior en matèria de canvi climàtic, i tampoc hi havia en aquells moments, ara n'hi ha alguna més, però tampoc és que hagin incrementat molt, però en aquells moments no hi havia molts referents de lleis específiques sobre canvi climàtic. Hi havia lleis sectorials, evidentment, en molts llocs que tocaven el canvi climàtic, però una llei global no. Per tant, va ser una feina de molta gent en el departament, molta gent fora del departament de participació, i donada la circumstància que va ser l'última llei, em permetran sobretot que faci una menció especial el president Puigdemont i el conseller Rull, perquè van ser un pel govern que representava i l'altre per al capdavant del departament en qüestió, doncs que van impulsar i van creure en l'oportunitat i la necessitat de tirar endavant doncs aquesta llei. I d'aquí també un reconeixement a totes les seves famílies per la situació que en aquests moments estan passant. La llei, bàsicament, està construïda com si haguéssim una sèrie de blocs, hi ha uns capítols. El primer bloc és el de la mitigació, que per tant, com a mitigació, sempre ens estem referint al que tot allò que té a veure amb les emissions de gasos amb efecte hivernacle i amb l'intent, amb la voluntat de posar instruments per reduir aquestes emissions de gasos d'efecte hivernacle, que són els responsables del canvi climàtic que estem patint des de mitjans del segle passat, fonamentalment fins ara, i que té les seves arrels amb la revolució industrial i el consum dels combustibles fòssils. Bàsicament, no només aquesta llei, sinó sempre que es parla de mitigació i de reducció, vostès veuran sempre que hi ha molts números o hi ha percentatges. Tot es tradueix, en aquest cas, a intentar establir uns objectius per reduir les emissions. Aquí vostès tenen assenyalats els objectius en vermell, el període 30, l'horitzó 30, 2030, el 2040 i el 2050, on la llei estableix allà on entén que hauríem de ser
com a Catalunya i quina és la reducció de les emissions. Si es, per exemple, presenta que l'any 2030 hauríem de reduir un 40% les nostres emissions en relació a les que teníem l'any 1990. Això és un tema sempre que es fa a tots els documents, un any de referència, i a partir d'aquí, que acostuma a ser l'any 90, a Europa també s'utilitza molt el 2005, però és l'any 90 bàsicament, i un percentatge de reducció. Això es va incrementant fins a arribar al període, a l'horitzó 2050, que és on en aquests moments tothom s'està fixant, una mica, i que en aquest 2050 el que diu la llei és que allà on ens hauríem de situar és en una situació propera a la neutralitat. La llei no sempre diu el mateix a tot arreu, això de vegades pot ser un d'això, de vegades ens parla d'un 100% de reducció, de vegades ens parla de la neutralitat, una reducció d'un 100%, abans he comentat, jo soc químic, tinc la mentalitat més tècnica, un 0% d'emissions és impossible, per tant, sempre la neutralitat vol dir que hem reduït suficientment les emissions com perquè amb els fenòmens naturals o algunes tecnologies que hi pugui haver de captació del CO2 de l'atmosfera puguis fer un balanç. Al final, és a dir, tant emeto, tant aconsegueixo treure de l'atmosfera, doncs em quedo en una situació de neutralitat. Però això vol dir que hem de reduir moltíssim les emissions, perquè en 43 milions i mig de tones de CO2 equivalent que emetem a Catalunya, és impossible plantejar-se una neutralitat. La neutralitat només és possible quan estàs al voltant d'unes 4 milions de tones, 5 milions de tones, o entre 4 i 8 milions de tones, que és on hauríem d'arribar. A part d'això, la llei també planteja altres objectius, planteja objectius amb energia. Per exemple, vostès veuran que hi ha una reducció del 27% del consum final d'energia, és a dir, ser més eficients, reduir el consum energètic. El transport de rodat o de mercaderies, reduint un 50% la dependència en els combustibles fòssils, els responsables, i després també veuran que hi ha altres objectius que no són quantificats, que la llei planteja, que planteja no utilitzar les tecnologies del fracking, un tema d'establir un pla de transició pel tancament de les centrals nuclears, o el que Catalunya també treballi davant els organismes oportuns perquè la Mediterrània sigui declarada zona lliure de prospeccions. Per tant, la llei recull elements quantitatius i altres elements. Això seria una mica els objectius on el Parlament de Catalunya considera que ens hem de situar en aquests horitzons, i després de sota el que estableix són dos formes de treballar. A dalt són els objectius, els pressupostos de carboni és una forma de treballar, una forma de gestionar, que de fet no, evidentment no l'hem inventat des d'aquí, l'hem tret d'uns dels referents, que és la llei britànica. Els britànics ja feia bastants més anys que tenen una llei de canvi climàtic, i ells van incorporar aquest concepte en anglès dels carbon budgets o els pressupostos de carboni. Bàsicament el que vol dir és que els governs han de començar a treballar, igual que tenen un pressupost econòmic, doncs un pressupost de carboni, intentar assignar una quantitat de tones de CO2 en períodes, s'estableix la llei, de 5 anys, que és la quantitat que tu pots emetre, és la quantitat que tu pots gastar, d'alguna manera, d'aquestes emissions de CO2. Són un pressupost que l'has de tenir aprovat, estableix la llei, amb 10 anys d'antelació. Els britànics ho fan amb 12 anys d'antelació, aquí es va plantejar una dècada abans, i el motiu és perquè induir canvis en el sistema econòmic, bàsicament, o en el sistema energètic, no és fàcil, no es pot fer d'un any per l'altre. Per tant, has de donar prou temps com perquè els diferents actors econòmics es vagin orientant cap a aquella direcció que s'ha volgut plantejar. Per tant, és necessari aquests 10 anys per implementar, i per tant aquests pressupostos es plantegen amb aquest horitzó. Els pressupostos de carboni són, podríem dir, que és un instrument macro, un instrument gran, un instrument de grans números, i l'altre instrument, que és el marc estratègic de referència i mitigació, el que ha d'intentar és donar una visió de què li toca a cada sector, és a dir, quina és la responsabilitat d'alguna manera de cada àmbit que emet emissions a gasos d'efecte hivernacle, quin és l'esforç que haurà de fer en el marc d'aquests pressupostos de carboni a nivell global. Aquesta és la funció, per tant, el marc estratègic ha de baixar més, ha de fer un zoom
més sobre els diferents sectors, els diferents àmbits, i assignar d'alguna manera responsabilitats a cadascun d'aquests àmbits. Després, bàsicament, els tres elements de sota que planteja la llei són, és una mica portar la comptabilitat, podríem dir. Un són els inventaris. Això és un element que no és nou, ja venim fent actualment. Els inventaris són les emissions, no? És a dir, el que Catalunya emet en totes les seves activitats. Es fan amb una metodologia a nivell europeu i mundial, per tant s'ha de seguir aquesta metodologia, i tenim tant l'inventari del que emetem com també dels embornals. Com a embornal entenem tot allò que és capaç de treure CO2 de l'atmosfera. Bàsicament estem parlant dels boscos, els components verds, els boscos serien els que tenen aquest efecte embornal. Després tenim un concepte que sí que serà nou, serà la petjada de carboni de Catalunya. Amb la petjada, amb l'inventari només tenim en compte les activitats que emeten a Catalunya, allò que es fa a Catalunya i com a conseqüència dona unes emissions en gasos d'efecte hivernacle. En la petjada no, amb la petjada hem de tenir en compte, a part d'això, que també forma part de la petjada, hem de sumar-li els productes que ens importem, perquè d'alguna manera s'interpreta que tot aquell producte que nosaltres importem i que consumim aquí, les emissions que han estat necessàries per produir aquest producte ens les hem d'imputar aquí a Catalunya. I amb la mateixa filosofia ens restem les exportacions. Aquells productes que nosaltres fabriquem perquè consumeixi un altre fora, se les ha d'imputar a l'altre. Per tant, la petjada, a diferència de l'inventari, ens dona una altra visió, que és més quin és el component o quina és la importància de Catalunya dins el context del comerç, podríem dir-ho així, mundial. Podríem tenir un inventari relativament petit i una petjada gran, perquè resulta que tot ho importem i per tant emetem poc en les activitats de Catalunya, però importem molt. Per tant, ens dona una altra idea. Els objectius, de totes maneres, que jo els he referit abans, aquest 40 o aquest 65, sempre estan referits a l'inventari, no a la petjada. No hi ha objectius, ara per ara, de reducció d'aquesta petjada que ens derivin de la llei de canvi climàtic. I per últim, també estableix la llei un altre instrument que haurem de posar en marxa, que és la petjada de carboni de productes. De fet, això serà un sistema d'informació dels productes. El consumidor, quan vagi a comprar, haurà de tenir la informació de també les emissions de gasos d'efecte hivernacle que ha costat fabricar aquell producte. És una informació que el consumidor en farà el que cregui oportú. Juntament amb el preu, amb la qualitat, amb l'estètica, doncs prendrà la decisió que cregui oportuna, però es tracta que també integri aquest element. El 2020 hauria d'estar a punt per la construcció i en el 2021 per la resta de productes. Una mica perquè també vegin de què estem parlant, de quina és la magnitud de la reducció d'emissions. Aquí vostès tenen el comportament de les emissions a Catalunya des de l'any 90 fins al 2015. Aquí ja tenim les dades del 16, que ara els hi comentaré. El comportament és un comportament de creixement fins al 2005, una lleugera estabilització i baixada, i a partir del 2007-2008 una caiguda molt forta en quant a les emissions. No se'ls escapa que són els anys de la crisi econòmica i que malgrat hi ha hagut certs canvis en determinats elements estructurals, domina molt la caiguda per l'economia. Tant és així que baixem fins a l'any 2013, ja hem parat de disminuir. Aleshores, en el 2014 i el 2015 hem tingut increments totals de les emissions, relativament petits, del 0,6 i el 0,8%. En l'any 2016, això ja se'ns ha disparat una mica més. L'any 2016 les emissions ens han augmentat quasi un 3% respecte a l'any 2015. I un dels elements importants que l'any 2015 va quedar emmascarat és el transport. De fet, en l'any 2015, només les emissions del transport a Catalunya ja ens van augmentar quasi un 4% respecte a l'any 2013. Però van quedar emmascarats, van ser quasi quelcom més d'un milió de tones que va augmentar el transport. Però va quedar emmascarat perquè, compensat, perquè vam tenir una reducció molt forta amb les emissions de gasos fluorats, amb efecte hivernacle, que també van reduir un milió i escaig de tones i per tant van fer com les paus.
Que passa que aquest any, ja l'any 2016, ja no hi ha hagut reducció de fluorats, perquè ja no poden reduir més, un cop has tingut una reducció forta, després ja és difícil, i el transport ens ha tornat a augmentar un 4% respecte a l'any. El transport està augmentant d'una manera molt significativa, més fins i tot, és una cosa una mica estranya, que el creixement econòmic, és a dir, és com si el transport s'hagués tornat una mica boig i ha augmentat molt, i ha augmentat tot tipus de transport, mercaderies, privat, públic, tot el transport augmentat. Sembla com si la gent de l'època de la crisi s'hagués quedat molt aturada i ara en un moment això ha decidit que ja n'hi ha prou i s'ha començat a moure. I això és, evidentment és un problema perquè a veure, és bo si l'economia va bé, però al no desacoplar-ho ara estem en una pauta de creixement d'emissions i hauríem de continuar disminuint perquè una mica si em permeten dir-ho així, el drama o el repte, sent més positius, és que el que hem de fer és això. El que hem de fer és això. I no ho hem de fer nosaltres sols. Podríem discutir si la pendent de vegades doncs, ha de ser una mica més així, però la pendent ens estem movent amb aquestes magnituds i no és només nosaltres Catalunya. De fet, és el que això és el que planteja a nivell mundial. Aquí veuen vostès els països industrialitzats és el que haurien de fer, com els deia, estem parlant de quedar-nos a uns 5 milions de tones. Els països en vies de desenvolupament no se'ls demana tant i a nivell mundial hauria de ser aquesta corba, però els països industrialitzats, nosaltres estem dins aquest, és el nostre entorn, és el que hauríem d'intentar fer. I a nivell europeu, d'alguna manera, això és el que com fer-ho, és a dir, dels diferents sectors, allò que els deia abans, que nosaltres també haurem de fer, quin pes se li demana a cadascun. Vostès veuran, el sector elèctric, pràcticament en l'any 2050, el que se li demana és una descarbonització absoluta, pràcticament, és a dir, no produir energia elèctrica a partir de fonts de combustibles fòssils. Aquest és l'objectiu d'Europa l'any 2050, on voldria arribar. Aquest tenen vostès el sector, no sé si es veu molt, però és el sector terciari, és a dir, els habitatges, el comerç, els edificis, podríem dir, d'alguna manera. Doncs també se li demana, no és un zero, però molt baix. Per tant, també les necessitats energètiques de tot el parc construït, de tots els edificis, hauria de reduir-se molt. De fet, Europa ja té, ara entra en vigor, una directiva sobre els edificis de consum gairebé nul d'energia, per tant hem d'anar a un concepte d'edifici que consumeixi poc, en primer lloc, i que l'energia que necessiti quasi se la pugui generar. Això és un tema que amb les renovables es pot fer. Al sector industrial també se li demana una forta reducció i després ja tindríem el transport, tot i que d'on venim també se li demana una forta reducció, però no es contempla una descarbonització absoluta. Després tindríem l'agricultura amb aquells gasos que no són el CO2, aquí estem parlant del metà i l'òxid de nitrogen, fonamentalment, és més constant, l'agricultura probablement té menys capacitat de reduir les emissions, i aquests últims són els gasos fluorats que abans els comentava, que són els gasos que s'utilitzen en refrigeració, extinció d'incendis, etc. Fonamentalment aquest és el camí que es planteja. Deixant a banda en el capítol de mitigació, l'altre capítol que aborda la llei és l'adaptació. Per adaptació el que entenem és que hi ha una sèrie de canvis en el clima que no es poden evitar. És a dir, en aquests moments hem alterat de tal manera l'atmosfera que això estarà durant bastants anys, estem parlant de centenar d'anys. Pensin vostès que hem incrementat la concentració de CO2 a l'atmosfera més d'un 40% respecte a l'època preindustrial. I això estarà aquí, i no el podem retirar fàcilment ni no fàcilment, no ho podem retirar. Per tant, hi ha uns efectes que els tindrem. Per tant, hem d'intentar saber quins poden ser aquests impactes i adaptar-nos a aquests impactes, aplicar les polítiques. Aquí, com veuran a la llei, no hi ha cap número. No hi ha números a l'adaptació, perquè no sabem, en el fons, quantificar-ho. Amb l'altre tenim el CO2, el CO2 equivalent, que és la suma de tots els gasos que tenen efecte hivernacle. Aquí no sabem, no hi ha un element, no podem dir ens hem d'adaptar un 20% més que ho estaven abans, perquè això dependrà si estem parlant d'agricultura, si estem parlant del transport, de la salut o altres àmbits. Aleshores, aquí el més important que planteja la llei,
a part d'establir una estratègia d'adaptació, és la necessitat de que tota planificació, tot programa de l'administració ha d'incorporar els aspectes del canvi climàtic dins. És a dir, no es pot aprovar qualsevol planificació sectorial o territorial sense identificar quins són els elements més vulnerables i què és el que raonablement es pot fer per reduir els impactes i aquells sectors o aquells col·lectius que puguin tenir més impacte. Per exemple, ara estem treballant amb el pla d'ordenació del litoral, per tant, una de les coses que hi ha d'incorporar el pla d'ordenació és quins són els impactes que es preveuen d'aquí fins al 2050 a les costes catalanes i a partir d'aquí quines estratègies es poden implementar o que cal posar en marxa per reduir l'impacte, en aquest cas bàsicament de l'increment del nivell del mar, de l'erosió sobre les nostres costes, sobre les platges, el rebassament dels dics en els ports. Per tant, tots aquests elements són els que s'han de tenir en compte i ara amb la llei el canvi climàtic ho fa més èmfasi. És cert que el reglament o la directiva, no sé, sobre l'avaluació ambiental ja incorporava aquests elements, però també la llei de canvi climàtic en fa èmfasi. I estableix d'alguna manera que el Servei Meteorològic de Catalunya és l'òrgan de referència pel que fa al que són els escenaris futurs, és a dir, d'intentar projectar què és el que pot passar d'aquí en el 2050. Això m'ho passaré. L'altre capítol important que hi ha a la llei és, i és el més extens, i també el que potser va generar més, al ser més extens, també més possibilitat de debat abans del tràmit parlamentari i durant el tràmit parlamentari, és aquest que diem polítiques sectorials. Aquí el que fa la llei de canvi climàtic no és el lloc on planificar els altres sectors. Aquí no hem de dir el que han de fer agricultura, per això ja hi haurà plans o programes en matèria d'agricultura. Però el que sí que es va creure oportú és establir allò que es considerava des d'una òptica de canvi climàtic fonamental, prioritari o rellevant i que, per tant, aquella planificació ho hauria d'incorporar. Era difícil perquè ens havíem de mantenir no quedar-nos amb uns principis molt abstractes, però tampoc baixar massa el detall perquè aleshores també coartàvem la capacitat dels altres àmbits, no? Perquè tampoc amb una llei és bo arribar a elements molt, molt, molt concrets. Doncs, i aquí fem aquest repàs. Aquí es tracta tant de mitigació com d'adaptació. Hi ha mesures més de mitigació, altres d'adaptació. Hi ha sectors com el de la biodiversitat o àmbits que només parlem d'adaptació. N'hi ha altres que, per exemple, el sector de la indústria pràcticament només es parla o les mesures són de reducció de les emissions. Això depèn una mica de cada lloc, però intentem fer un repàs. I com veuran, hi ha un que feia referència a l'energia, que aquí els he posat diferents elements. Amb el tema de l'energia i la llei de canvi climàtic va haver debat sobre de quina manera incorporar-lo. Les competències en matèria d'energia del govern de la Generalitat són les que són, que no són moltes. Per tant, des d'aquest punt de vista era complicat fer grans modificacions, el que potser ens hagués agradat. De totes maneres, aquí vostès veuran que fa molt d'èmfasi en l'eficiència energètica, fa èmfasi en la necessitat i en la mesura que pugui que el govern de la Generalitat implementi tot allò que afavoreixi l'autoconsum i el concepte aposta la llei per tot el que és l'energia distribuïda. Les energies renovables el que permeten, teòricament, cosa que fins ara no era possible, és una altra manera de produir l'energia i consumir l'energia. Fins ara, l'única manera era grans centrals de tot tipus, ja fossin tèrmiques, cicle combinat, fins i tot les nuclears, o fins i tot la hidroelèctrica, els pantans. La filosofia és grans centres productors d'electricitat que la porto després mitjançant xarxes allà on calgui si el cost és raonable, perquè hi ha llocs al territori de vegades que les xarxes de distribució són complicades. Les energies renovables permeten un altre disseny, tant el que és la solar com fins i tot eòlica. Es poden plantejar produccions més petites, més properes al lloc de consum,
En aquests moments, per exemple, tecnològicament no hi hauria cap problema que polígons industrials o determinades àrees de polígons poguessin produir-se la seva energia elèctrica i distribuir-la dins el polígon. Són elements que avui en dia tecnològicament són possibles, no són possibles a nivell legal, però sí ho són a nivell tècnic, i per tant el que fa la llei, intenta en la mesura que pot, és dir, el model en el qual ens hem d'anar orientant és aquesta energia distribuïda, més propera, de més petita intensitat, i que quasi consumidor i productor d'energia són quasi el mateix, d'alguna manera. Això amb altres països amb normatives més facilitadores s'està fent, s'està produint en aquests moments, no? Hi ha altres elements com que parla de dissenyar sistemes de tarifes que penalitzin el sobreconsum, agafant una mica la idea de l'aigua, que l'aigua té els trams i d'alguna manera el cost del metre cúbic de l'aigua no és el mateix si estàs al primer tram o estàs en el tercer tram. És més cara si estàs al tercer tram un metre cúbic que si estàs al primer. Doncs una mica com treballar aquests elements, creació d'aquests clústers de recerca per afavorir tot aquest element, a facilitar fins i tot la tramitació per la implantació, per l'especificament dels parcs eòlics, etc. Vull dir, per tant, en matèria de llei és més propositiva que no pas, diguéssim, d'obligat o d'això una mica condicionat per les nostres competències. Després hi ha el capítol 4, que és mira cap a l'administració, mira cap endins, d'alguna manera dient, està molt bé que li diguis als altres el que han de fer, és convenient que també l'administració en tot allò que tu generes també gasos amb efecte hivernacle, doncs també t'apliquis el mateix nivell d'exigència. Per tant, estableix uns objectius, estableix que tots els departaments, totes les empreses públiques dependents de la Generalitat hauran de tenir un inventari de les seves emissions, un objectiu de reducció, un programa de reducció, auditories d'eficiència energètica, estableix objectius en quant a la flota, que la flota de vehicles vagi evolucionant cap a flotes de vehicles elèctrics, això de fet ja s'està fent i cada vegada amb més intensitat, que el consum elèctric de la Generalitat i dels organismes sigui pràcticament renovable, 100% renovable en l'horitzó del 2030, això també és un factor que en aquest cas sí que obliga a l'administració, i després estableix tres òrgans, un ja existeix, que és la Comissió Intermetal de Canvi Climàtic, però bueno, l'incorpora ara en una llei, per tant la fixa més en quant a la seva importància. És un òrgan intern de polític on participen els departaments més involucrats amb els temes del canvi climàtic. La taula social del canvi climàtic, que aquesta seria un òrgan ordenat, diguéssim, o estructurat de participació social, de tenir tots els actors allà per debatre el que els he comentat abans, l'estratègia d'adaptació, l'estratègia de mitigació, els pressupostos de carboni, han de passar, és preceptiu passar per aquí, no és vinculant el que digui la taula, però sí passar per aquesta taula, i aquesta taula no impedeix que hi hagi altres formes de participació més directa al ciutadà, però és un que crea. I després també crea un comitè d'experts del canvi climàtic, aquesta també és una idea manllevada de la llei britànica, que la seva funció bàsicament és donar suport en el que els comentava, els pressupostos de carboni, doncs serà fonamentalment la seva feina. És un òrgan molt petit, només seran 7 membres, 7 experts, i que han de donar aquest suport al govern amb tot el treball dels pressupostos de carboni, no només amb la definició dels pressupostos, sinó després en la seva avaluació, que està quasi tan important avaluar-ho i fer el seguiment com fer-ho, perquè moltes vegades se'ns oblida que un cop hi ha un pla, després l'important és seguir, fer el seguiment per veure si està funcionant o no. Després té altres elements, amb el món local no hi entra tant, bàsicament el que volia dir és que seria convenient que allò que dic per la Generalitat que també ho fessis, món local, però no hi ha una obligació. I després, com els comentava, torna insistint diferents elements amb la planificació, i per l'últim també l'àmbit internacional, que bàsicament la llei el que diu és referma el rol internacional que també pot tenir Catalunya, o que ha de tenir Catalunya. El capítol 5è va ser el que va portar-se tots els titulars pràcticament quan es va publicar, perquè és el de la fiscalitat.
sempre que poses un impost t'assegures l'atenció dels mitjans. Planteja un nou impost, la llei totalment, plenament desenvolupat, és un impost sobre les emissions de CO2 als vehicles. Vehicles comptant turismes, furgonetes i motos. És el seu àmbit en aquests moments. Es basa en les emissions nominals del vehicle, els grams de CO2 per quilòmetre, i també estableix uns trams, de manera que, igual que els deia que l'aigua, aquí els grams no costen el mateix. Si compres un cotxe que emet 160 grams, doncs el cost és més elevat d'un gram de CO2 que si és de 120. Funciona per trams, hi ha alguns que estan exclosos. Havia de tenir un període transitori 2018-2019 i després entrar en vigor el 20, però em penso que ja el transitori no sé si ens el menjarem una mica, perquè amb tot el tema de la impugnació, però aquí estaria a l'element. I després planteja tres elements més, dos impostos més que no estan desenvolupats a la llei, només estableix alguns principis, algunes característiques que han de tenir aquest impost. Un és un impost a les emissions de gasos d'efecte hivernacle a les activitats econòmiques, a un conjunt d'activitats econòmiques, són les que estan o bé en el mercat de comerç de drets d'emissions o que requereixen autorització ambiental. Estem parlant d'unes 1.400 activitats industrials i o ramaderes que estarien incloses. S'ha de desenvolupar aquest impost, per tant haurem de fer una llei per aprovar-lo. I després un altre impost que no està relacionat en aquest cas amb el canvi climàtic, amb els gasos d'efecte hivernacle, sinó amb la qualitat de l'aire, que és un impost als NOx, els òxids de nitrogen en els vaixells, i que també s'ha de desenvolupar. Després hi havia un altre element que era una eliminació, és a dir, ell plantejava que no hi pot haver bonificacions o cap mena de benefici al consum de combustibles fòssils o dels carburants, s'havien d'eliminar. Bàsicament anava, en aquest cas, el més important és el retorn del gasoil professional. Però amb vostès, que en 2015 estaven parlant d'uns 36 milions d'euros que s'havien retornat, i ara ens hem trobat que amb la circumstància que amb el projecte de pressupostos, que no sé si s'aprovarà avui o no, però resulta que el tram autonòmic de l'impost d'hidrocarburs desapareix. Queda tot en un únic tram, la proposta que hi ha, que s'ho queda a l'Estat, un únic tram, i per tant, evidentment, la capacitat que tenim de tornar ja no en tenim, perquè si no tenim el tram autonòmic ja no podrem tornar ni res, i l'Estat, en principi, crec que no està en aquest plantejament de retornar a l'impost, i per tant això continuarà si els pressupostos continuen com estan plantejats com fins ara. Això me'n vaig entrar fa res, 10 dies. Un altre dels elements importants, i està relacionat també amb la fiscalitat, és que planteja un fons climàtic. Per tant, d'alguna manera, aquests nous recursos generats per l'impost han d'anar a nodrir, no exclusivament, però sí, d'una manera molt substancial, aquest fons. I aquest fons s'ha de destinar, tot ell, a polítiques climàtiques, ja sigui de mitigació, ja sigui d'adaptació, i serà la Comissió Interdepartamental de Canvi Climàtic la que establirà les prioritats, que evidentment poden anar evolucionant amb el temps en funció de les vulnerabilitats o d'on es cregui més oportú poder invertir. Com vostès veuen aquí, aquest fons climàtic ja hi va el 50% de l'impost dels cotxes, el 100% de l'impost d'activitats econòmiques quan estigui en marxa, els pressupostos del govern, i una cosa que fa molts anys que estem demanant, que és això de la subhasta dels drets d'emissió, del mercat de comerç de drets d'emissió, que són uns diners que ens venen d'Europa pel funcionament d'aquest mercat, no entraré més en detall, i que nosaltres entenem que hauria de repartir-se amb les comunitats i que l'Estat entén que se l'ha de quedar ell pel dèficit de tarifa que diu, és a dir, que tampoc va a les polítiques climàtiques. I després hi hauria l'altre 50%, va a aquest altre fons verd de biodiversitat que es crea amb la llei, i evidentment l'impost de NOx als vaixells anirà a aquest fons de protecció del medi atmosfèric que ja existia, perquè ja hi ha un impost als NOx a l'aviació i a la indústria que ja és anterior. Això, hi ha altres coses que es planteja la llei, aquí ho he plantejat, és a dir, la llei diu que s'han de fer altres lleis, això
que sou juristes ens direu que no queda molt bé això de que una llei digui que s'ha de fer una altra llei, però després fes-la, no? És a dir, no cal que ho diguis, però bueno, són les coses, el tràmit parlamentari i els pactes que s'han de produir. També incideix en alguns elements del vehicle elèctric, d'eliminar barreres, d'eliminar traves, de facilitar sobretot els punts de recàrrega en edificis públics o comunitaris, també és un altre element significatiu. I entrem amb el tema de la part final. Abans també hi havia un altre aspecte aquí, que és el de la llei planteja el fet de la garantia d'accés als recursos d'energia i aigua. És a dir, la llei planteja que hi ha d'haver el que anava a dir que defineix, però encara s'hauria de definir, estableix que hi ha d'haver un mínim vital. És a dir, hi ha d'haver una quantitat d'energia, de quilowatts o de joules, i d'aigua, de metres cúbics d'aigua, que tot català hauria de tenir accés pràcticament a un cost o bé gratuït o un cost que no sigui privatiu, sigui quina sigui la condició d'aquella persona. La llei no diu ni els metres cúbics ni els quilowatts que són, és un tema que s'ha de tractar a través dels departaments competents, però estableix la necessitat d'establir aquest element i és una mica també un element per lluitar contra el tema de bàsicament la pobresa energètica, tot i que també ho porta al recurs de l'aigua. Entrem amb això, es diguéssim, fins aquí el capítol de la llei, després si qualsevol dubte doncs estic a la seva disposició, i entrem a la impugnació. La llei s'aprova a l'estiu, és de 1 d'agost, es publica el 3 d'agost, i després ens van trobar que el 3 de novembre el govern de l'Estat aprova plantejar aquest recurs d'inconstitucionalitat, s'admet el 28 de novembre, el 4 de desembre s'ha publicat i, per tant, automàticament hi ha la suspensió d'aquests 5 mesos. La suspensió, de vegades es diu que la llei estava suspesa, eren articles de la llei que estaven suspesos, el que passa que eren 26 articles d'un total de 52 els que estaven suspesos, per tant, i a més, alguns dels articles eren de certa importància, per tant, sí que al final podíem deduir, home, la llei l'has deixat molt, molt tocada. Sobretot, vam tenir molta sorpresa, sobretot amb un paquet d'articles que estan impugnats, de fet. D'altres ens ho entrava dins una certa lògica, però aquests no ens en vam sorprendre. Aquí tenen vostès l'article 5 d'objectius de reducció, del marc estratègic de referència i mitigació, dels pressupostos de carboni, de l'inventari, de l'estratègia d'adaptació o dels instruments, això està impugnat. És a dir, d'alguna manera, després ho veurem, ens venia a dir no pots pensar en canvi climàtic. És a dir, no, sembla una broma, però és a dir, no tens la capacitat de pensar què és el que creus que Catalunya, en aquest cas, hauria de poder ser o poder arribar o poder implementar o poder fer. Perquè si no puc fer una estratègia d'adaptació, que per cert la tenim aprovada des de l'any 12 i a la plataforma de l'Estat com un cas de bona pràctica, però si no podem fer una estratègia d'adaptació, no podem fer una estratègia de mitigació, em diu que no podem fer inventaris, quan ja els tenim fets, de fet les dades una part ens les passen ells, etcètera, etcètera, doncs no, ens va sorprendre molt. Entre els arguments, la sorpresa no disminuïa, sinó d'alguna manera augmentava una mica, perquè això està estret de l'informe. Es diu que se trata de unos preceptos que exceden con mucho lo que es una mera potestad o competencia de ejecución. És la primera, és a dir, que en medi ambient només tenim competència d'execució, també és la primera vegada que ho vèiem. És a dir, nosaltres creiem que en teníem més, a part d'execució, sempre en teníem més, no? Ens diu, això, diguéssim, ho vam prendre com un dialogo, no ho feu en català, no em surt en català, mira, és això, com una falac, gràcies, que diu, són capaces de dissenyar tota una política de medi ambient en relació amb el canvi climàtic. Bueno, gràcies, és a dir, és el que entenem com un govern i un Parlament ha de fer, però està bé que ens ho diguin. I després ens deien que subyace en ellos la voluntat, o sigui, que no ens adaptàvem a una política plasmada en una normativa estatal, és a dir, que no fèiem, semblava com si no fessin cas, i que només fèiem referència a normativa europea o a acords internacionals.
Però clar, la llei de canvi climàtic espanyola l'estan fent ara, no existeix. Per tant, tampoc podem fer referència a una llei que no està. Per tant, fèiem referència a les directives europees que també impliquen a l'estat espanyol, amb els objectius, vull dir que no una cosa tampoc treia l'altra. Per tant, aquests eren els motius. I després també un altre, diu, afirma l'informe que tampoc resulta possible que les comunitats autònomes territorialicen els objectius d'emissions. Això va totalment en contra a tot el moviment que des de Nacions Unides s'està afavorint del que en diuen els non-stakeholders, i de les quals les regions i les ciutats en són uns dels components més importants. I les Nacions Unides anima a regions i ciutats a plantejar objectius, a plantejar reptes, a plantejar polítiques, a plantejar estratègies, fins al punt que també té una plataforma, la plataforma NAFCA, que vostès poden consultar, i veuran que hi ha 209 regions al món amb objectius, amb planificació, amb reptes, amb elements per poder portar a terme. I Nacions Unides ho creu valuós com una mesura complementària a les negociacions internacionals. Les negociacions són entre els estats, són complexes, necessiten el seu temps, podem estar més a favor o en contra, pensar que haurien de ser més ambicioses, però són més complexes. I en canvi, regions i ciutats tenen un dinamisme que els permet avançar. I Nacions Unides doncs afavoreix que les regions tinguin aquests objectius. Això, transcorregut els 5 mesos, el tribunal havia de decidir si prorrogava la suspensió, no és que l'aixequés, sinó si la prorroga o no la prorroga. No? Va demanar informe de nou al govern perquè, això ho he après, això és he fet un curs accelerat, per poder-la aixecar, per poder-la mantenir s'han de donar lloc a una sèrie de causes que són aquestes que hi ha aquí, és a dir, la suspensió sempre és excepcional, és una mesura d'excepcionalitat, ho planteja el Tribunal Constitucional, i per tant només la puc prorrogar si em demostres que hi pot haver perjudicis greus o irreparables a l'interès general o a tercers, si hi ha un bloqueig a competències estatals, si és una estratègia per bloquejar que l'Estat pugui actuar, o si hi ha precedents de que ja m'he pronunciat sobre algun aspecte que ja està a la llei anteriorment i que, per tant, com que ja m'he pronunciat, puc endevinar per on anirà el meu plantejament. No? Aleshores, el Tribunal Constitucional, davant l'informe que va fer l'Estat, al final el que ve a dir és no m'has plantejat, és a dir, no veig un dany, no veig res, per tant, aixeco o no prorrogo la suspensió per tots els articles excepte un, que és el de la prohibició del fracking, que estava justament per aquest motiu, perquè el Tribunal Constitucional ja s'havia pronunciat amb normes o amb articles semblants d'altres lleis d'altres comunitats autònomes que també ho prohibien i per tant diu, bueno, com que ja m'he pronunciat, aquest el mantinc en suspensió, o sigui que mantinc la suspensió. Ara bé, aquest aixecament no implica res sobre el pronunciament del Tribunal Constitucional que es produirà quan toqui, que no sabem quan és. Entre els arguments, sobretot, i perquè era, com que avui el tema d'energia feia l'Estat sí que feia algun element, un dels que volia mantenir era aquest objectiu de que el 50% hagi de ser amb energies renovables el 2030. I l'Estat diu, home, és que això em costarà molts diners. Diu que costarà, deia, 8.200 milions d'euros, fa referència a un informe del Departament d'Energia, en el qual nosaltres no hem tingut accés, i per tant diu que repercutiria sobre el sector elèctric, sobre els consumidors, i per tant hi hauria aquests danys. El que passa és que el tribunal el que li diu és la llei, el que alguns van criticar com una mancança, aquí ens ha anat bé, com que no hi ha sancions, no hi ha un règim sancionador. Per tant, el no imposar sancions no hi pot haver un dany. I a més, fins i tot li diu, els perjudicis són potencials, perquè què passa si el sector decideix tirar per aquí de manera voluntària? És a dir, si decideix que vol arribar aquí el sector elèctric, doncs tampoc hi hauria aquests danys. Per tant, m'estàs plantejant uns anys que podrien ser, que són potencials, però els desestima. També incideix en allò que us deia, que la norma diu que hem d'avançar amb el tema de l'autoconsum i planteja que hem de fer normes o que hem d'avançar a intentar fer normes que afavoreixin aquest element de la llei.
El que passa, el que diu el tribunal és que com que les normes encara no estan fetes, tampoc em puc pronunciar per si les normes estaran bé o no, a la millor estan bé i per tant no. I una mica, perquè també ens posem una mica amb l'idea, sobre aquests 8.200 milions d'euros, que a priori poden semblar molts diners, per cadascú de nosaltres són molts diners, però resulta que si mirem, l'estat espanyol l'any 2017 va pagar 37.000 milions d'euros en factura de gas i petroli. És la factura del gas, com la que tenim a casa, doncs la factura de gas i petroli de l'estat espanyol va ser de 37.000 euros, que va ser un 30% superior a la del 2016. Si vostès fan el 30%, els hi surt que l'any 2017 vam haver de pagar de més del 16 8.775 milions d'euros. Per tot Espanya, no per Catalunya, perquè aquests 8.000 i pico que planteja allí era el que havia d'invertir en Catalunya. Però, és a dir, en un any, amb el que hem hagut de pagar de més de factura de gas i petroli a l'estat espanyol, ja són els 8.000 milions d'euros que diu que tant perjudici pot donar al consumidor o al sector. Que, de fet, ja l'hem tingut el perjudici, perquè ja hem pagat els 8.000 milions d'euros més amb aquest concepte. No? Per tant, i això ja no els dic res sense deixar a banda el cost dels arbitratges internacionals que ens costarà la retroactivitat a les primes a les renovables o les indemnitzacions a determinats infraestructures d'emmagatzematge de gas que no funcionen o d'altres coses que hi ha. Per tant, de vegades aquests poden semblar molt, 8.000 milions d'euros, però quan es posen en un context el que hi ha, dius, home, no és tant perquè amb altres coses no, sembla que no hi hagi aquests problemes. Perquè hi ha problemes a invertir en renovables, o sembla que això pot generar molts problemes amb el sector, però no el genera si el pagues a gas i petroli a la factura una quantitat equivalent. I parlant de banda res més, no sé si m'he passat del temps, i estic a la vostra disposició. Moltes gràcies. Moltes gràcies per realment una interessantíssima presentació. No, temps clavat, com a bon... Bé, tenim doncs ara 10-15 minuts per fer una mica de debat, si tenen alguna qüestió, si tenen algun comentari per fer. Sí, però dos minuts. Sí, quan fem servir el... Hola, moltes gràcies. La primera cosa és, el Parlament qui la va votar aquesta llei? Perquè és una de les coses que sempre em plantejo, a vegades em sorprèn, no? Perquè s'aproven amb molt més consens del que després fa suposar quan es plantegen recursos o quan el govern de l'Estat doncs això l'impugna. I després heu parlat de l'eliminació de bonificacions i devolucions al consum de recursos, parlaves del gasoil, crec, però el tema de les bonificacions que es fan a la compra d'automòbils, per exemple, això s'ha plantejat, allò, els plans Renove aquests que van sortint, que també diu, home, és una mica contradictori, no? Si anem cap a una agenda això de potenciació d'energies renovables i que encara subvencionem aquest tipus de productes, i ja està. Gràcies. En el tema del Parlament, només hi va haver l'abstenció del Partit Popular. Abstenció. La resta va votar a favor, tot i que, a veure, va haver alguns articles, i de vegades les vota... tampoc els hi podia reproduir perquè tampoc me'n recordo ja del tot, però va haver alguns articles que de vegades algun partit es va abstenir d'alguna cosa concreta, per exemple en la fiscalitat recordo que el Partit Socialista, perquè volia fer una visió més global de tot el tema de la fiscalitat i no introduir ni impostos, em sembla que es va abstenir només amb aquest tema, però en general es pot dir que a nivell global pràcticament tots els partits de la cambra en van donar suport, comptant alguna cosa, excepte, i el PP és el que es va abstenir com a votació final a la llei. Per tant, això té una lectura positiva des del punt de vista almenys de la lectura de Catalunya, és que els grups parlamentaris a Catalunya concebeixen el canvi climàtic d'una determinada manera, és a dir, hi ha un cert consens en que amb el tema del canvi climàtic cal actuar, cal assolir aquests reptes i hem d'entendre doncs, que això permet, des de la meva òptica, doncs, pensar que les polítiques poden seguir una certa constància amb els matisos que hi pugui haver. De fet, cal dir que en el passat ja ha estat, ja hem tingut partits de diferent opció
i els temes de canvi climàtic han anat generant cert consens, és a dir, no hi ha hagut grans allò cops a un lloc i l'altre. Sobre el tema de l'eliminació de la bonificació, estava plantejat que la bonificació, excepte el sector agrari, pel sector agrari se li mantenia, això no ho he dit, però va ser una de les coses que es va introduir a la negociació parlamentària, doncs que el sector agrari quedava exempt d'aquest retorn, per tant que se li retornava els diners. I aleshores, relacionat amb el que hem comentat, amb el tema del Plan Renove, a veure, en principi no estaria en contra del Pla Renove, és a dir, el fet d'intentar ajudar a una modernització del parc de vehicles és bo. Pensin vostès que en aquests moments ara ha disminuït un pèl, però continuem una mica igual. Amb el tema de la crisi, el parc de turismes a Catalunya té una antiguitat al voltant d'uns 11 anys, entre 10 i 12 anys. El de furgonetes encara és més elevat. Per tant, estem parlant d'automòbils, d'una tecnologia de fa 12 anys, ha millorat molt amb eficiència i amb consums, i també té una altra de derivada, que no és el canvi climàtic, és la qualitat de l'aire. També els cotxes actuals són molt millors, amb emissions en partícules, amb emissions NOx, i per tant és molt millor. El que sí que jo diria que s'han de tenir certes precaucions amb el Plan Renove. El Plan Renove ha de ser un pla adreçat a afavorir sobretot la introducció de tecnologies noves en el món de l'automoció i sobretot del vehicle elèctric, perquè és el que pot costar més o perquè té més dificultats en aquests moments. No és, al meu entendre, un pla a la indústria de l'automòbil. No? Passa que això, la línia és molt fina entre un lloc i l'altre, però l'objectiu ha de ser aquest, l'objectiu ha de ser que modernitzar tant com sigui possible els vehicles, i ha d'anar acompanyat, que això ja no seria el Plan Renove, d'altres polítiques, amb el sentit de el que hem de fer és reduir el nombre de cotxes que circulen, i els cotxes que circulin que siguin els menys contaminants possibles, i si poden ser elèctrics, amb electricitat que vingui de fonts renovables, doncs molt millor. Però no es tracta de que els mateixos cotxes que tenim ara substituir-los tots per vehicle elèctric, perquè també tenim altres problemes, perquè has de tenir les infraestructures perquè aquests cotxes et circulin, no? Per tant, no es tracta, i perquè també has de produir energia, és a dir, l'energia no són, vull dir, haurem de posar plaques solars que consumeixen materials, que també és un altre element que hi ha, o haurem de posar parcs eòlics i consumiran un territori. Per tant, produir electricitat sempre hi ha un, diguéssim, un debe i un haver, no? És a dir, produeix electricitat, però hi ha algun element, no?, que he de fer. Per tant, hem d'intentar treure cotxes i guanyarem tots a les ciutats, seran unes ciutats més netes, amb menys pol·lució, amb menys soroll, i aleshores els cotxes que hi hagi, perquè sempre n'hi haurà, doncs que siguin una altra. Si es planteja així, en conjunció, no hi ha cap problema. Si només és un instrument per diguéssim, crear negoci o crear activitat en el sector de la producció d'automòbil només, aleshores jo crec que no faria aquesta funció. Jo la pregunta que et vull fer, realment no sé si estaria una mica fora de lloc. Jo sóc biòloga, acabo de sortir una mica del niu, i sempre m'he preguntat per què a Europa es gasta tants diners en projectes LIFE, normatives europees, directives, i després en aquest país tenim una llei d'impost al sol. Per què? Per què no fa res? Vull dir, no sé si realment és que Europa no pot fer res a nivell legal, però cosa que em sorprendria, o si és que no li interessa, però... No sé, sempre m'ha sobtat molt, i ara que tinc l'oportunitat de preguntar-ho, pues, moltes gràcies. En matèria d'energia, no hi ha una política energètica de la Unió Europea, perquè els estats fins ara l'han mantingut com un element estratègic seu. Un dels aspectes del canvi climàtic, on la Unió Europea, parlant de la Comissió Europea, ha incidit molt, i ha apretat bastant, és justament perquè a través del canvi climàtic i a través de les polítiques de reducció d'emissions li permet entrar a la casa, diguéssim, d'energia.
i per tant això genera de vegades les seves d'això, però és una realitat. És a dir, a través del canvi climàtic la Comissió Europea ha aconseguit de vegades entrar en els temes energètics. I jo crec que en mica es va configurant una certa estratègia d'energia a nivell de tota la Unió Europea, però costa, perquè tens realitats molt, molt, molt diferents. Tens un Polònia amb carbó, amb molt de carbó, i que no volen renunciar al carbó, i després tens altres realitats, aquí no en tenim, o no tenim combustibles fòssils, o tens Alemanya, que ha fet una altra aposta, França amb nuclears, tot i que les està reduint. Per tant, tens realitats molt diverses, i per tant és, a vegades és difícil intentar mantenir una visió global a la Unió Europea. Però crec que en mica va, si s'hi va tensant, i a poc a poc ho va fent. I el per què doncs Espanya té un impost al sol? Doncs perquè és un estat i en principi ho pot fer. Tot i així, la Unió Europea, o fa poc crec que el Parlament, s'ha començat a debatre una nova, crec que és directiva, en la qual s'ha plantejat, s'ha posat, veurem com acaba, perquè això una cosa és com comença i després com acaba, però que ja ha plantejat que no hi pugui haver impost al sol com existeix a l'estat espanyol. No ho diu així, però el plantejament que fa és que no es pugui fer un element impositiu com hi ha aquí. Ja veurem com acaba això al final. Però hi ha molts països que no ho tenen. És a dir, Alemanya mateix no ho té. Al contrari, que Alemanya té un model que també ha afavorit molt els temes d'autoconsum, de cooperatives, de producció elèctrica a partir de les renovables. No? Per tant, jo crec que en aquest cas estar a la Unió Europea ens beneficia, com amb moltes altres coses, però en aquest cas el medi ambient sempre ens ha ajudat molt, i jo crec que aquí també ens ajudarà. També hi ha una directiva sobre un mercat únic elèctric, sí, que també s'està, però... Ara s'està renovant la directiva, s'està revisant la directiva de renovables. No, jo només volia demanar, en l'impost d'emissions vaig dir que al final els camions no hi entren. En el debat parlamentari no es va... perquè es van excloure els camions, tenint en compte que un dels problemes del transport, amb la incidència que tenen el transport de mercaderies, per quin motiu no es va plantejar de posar l'impost també als camions? Es va discutir molt el tema de camions i autobusos, també. El tema dels camions bàsicament va ser per dos motius. Un, per la previsió de l'entrada de l'Eurovinyeta, aquesta va ser una, però l'altra és que, encara que pugui semblar, a diferència del que són els turismes, amb els camions, dels nous, no hi ha molta diferència en quant a les emissions de CO2 dels diferents camions. Sí que hi ha diferències molt notables, des de l'Euro 6 actual a l'Euro 2, podríem dir, amb òxids de nitrogen fonamentalment. Amb això la reducció és molt forta. Però el que és CO2, que en el fons, quan parlem de CO2 i parlem de camions, o d'això estem parlant de consum, estem parlant del combustible que hem gastat per cremar-lo i per produir CO2. Amb això no hi ha tanta diferència, i a més està molt relacionat amb la càrrega que pugui importar. Per tant, no veiem molt... O sigui, era en el fons, ens podien acusar que estaven posant un impost al combustible d'una manera indirecta, perquè pràcticament tu no tens capacitat de poder comprar-te un camió, ni millor, depèn de les tones que vulguis transportar, i d'això el marge que tens era molt limitat. I llavors per això vam decidir no tocar-lo, segurament vindrà l'Eurovinyeta, s'haurà d'implantar, ja estarà, doncs quan entri això ja estarà. I en el cas dels autobusos, encara no m'ho has preguntat, però va ser diferent, més que res perquè van dir no van voler penalitzar el transport públic i el transport col·lectiu. És a dir, si traiem cotxes i els diem a les empreses que han de posar transports col·lectius i això, si ara et poso un impost a un autocar o un autobús, semblava que anàvem una mica en contra, i per això també vam decidir de moment deixar-los fora. Només afegir una petita cosa en relació al tema del transport públic. Per exemple, el Tribunal de Justícia de la Unió Europea ha reconegut que, per exemple, en el que són tots els procediments de contractació pública pels serveis de transports públics, un dels criteris que es poden incorporar són justament els criteris de caràcter ambiental i els criteris relacionats amb l'emissió. Vull dir que aquesta també podria ser una via a partir de la qual podria entrar-hi també. No sé si hi ha alguna altra... Sí. Podria fer-te una pregunta? No
sé, aquí a Barcelona, amb el tema dels creuers, sempre a casa discutim per què incidim tant en el vehicle privat quan els creuers que venen a Barcelona contaminen tantíssim, no? Jo no sé si això és cert o no, a veure si m'ho pot respondre. I l'altre és que jo soc bastant pessimista amb el tema del canvi climàtic, malauradament. Penso que fins que les empreses i el capitalisme no hi vegi negoci, això, o sigui, seria la clau, crec, perquè puguem aconseguir els objectius. No sé, a veure què en penses. El tema dels creuers, tot i com estan gravant, espero dir-ho bé, el d'això, i no, si no, després quan arribi a casa al departament. A veure, els creuers contribueixen a les emissions, estem parlant de NOx, per això hi ha l'impost aquest, a les emissions i a la concentració de NOx a la ciutat de Barcelona. Tenen, però diria, tenen la seva part de contribució. El problema de Barcelona en matèria de qualitat de l'aire és el transport rodat, és la mobilitat que hi ha. Aquest és el, si baixéssim aquest, això no vol dir que no haguem de baixar els altres, però el gruix el tenim aquí. Aleshores, amb el tema dels creuers, és cert, però tenen un... O sigui, això, a veure si ho explico bé, tal com ho hem dit, és a dir, el creuer té un impacte molt puntual, és a dir, molt agut quan està, però des d'una òptica de les emissions al llarg d'un any, el que és més important és el de mercaderies. És a dir, són els vaixells de mercaderies. És a dir, tot depèn de com ho veig. És a dir, quan arriba pot tenir un efecte molt puntual, molt concret, que si es donen unes condicions climàtiques en determinades circumstàncies, no només és el que tu emets, sinó després si tens la inversió i tot el d'això, si en aquell moment entra i d'això, l'impacte el pot tenir. Però des d'un punt de vista de lo que és la contaminació de fons, aquella quantitat que sempre està independentment de les condicions, qui incideix més ja no està en el creuer, sinó com és el que hi ha de mercaderies i d'això. No? Per això que se'ls ha agafat com un indicador, una visualització molt gran, també perquè ells generen el creuerista d'alguna manera, probablement et genera després també molta mobilitat dins de la ciutat, que també això és un element important, i s'hauria de fer. Per tant, s'ha d'incidir amb ells, per això també els nous vaixells cada vegada són millors, s'està treballant amb el tema de que el vaixell quan estigui atracat al port no hagi d'estar en marxa, que és on te'n genera més, o fins i tot que tingui diferents motors. Hem de pensar que els vaixells, en general, el combustible que cremen és, no és el top, el millor que hi ha. Però una cosa és quan estan en alta mar, podríem dir, que necessiten també uns requeriments de potència, i una altra quan estan atracats. Llavors, hi ha vaixells que comencen a tenir motors diferents que funcionen potser en gas quan estan atracats, això et genera molt menys. Vull dir, a mica es va generant aquesta, això per reduir aquestes emissions. Però hem d'intentar treballar, de vegades focalitzar-ho tot en un punt, encara que sigui molt visual, de vegades... Bueno, doncs mediàticament pot tenir el seu interès per fer prendre consciència, però després per trobar les solucions no és el més ideal. El més ideal és que ells baixin, que baixi a l'aeroport, perquè l'aviació també en genera i ha de baixar la seva part, i després que la mobilitat sigui una altra, que no pas la que tenim. Hem de treballar en tots els àmbits. I sobre si, perdona, pessimista, bueno, un pessimista diuen que és un optimista ben informat, no? És difícil, és difícil. Hi ha molts interessos a nivell mundial i és difícil. Jo ho deia en el sentit que crec que quan el capitalisme vegi que hi ha negoci, llavors la cosa pot funcionar. Com a Dubai em sembla que volen fer, no? Que tot sigui sostenible, no? Que fer una ampliació, no? d'aquell espai com molt sostenible tot. Clar, si tu tens diners pots fer moltes més coses, no? I és una mica això, el que volia dir. Una mica jo diria que el canvi, em sembla que parlaràs de l'acord de París o sí. Això, no? Però una mica el tema de l'acord de París i de les negociacions, tot i el que va passar a París i que probablement s'hagués anat bé, però jo diria que és la primera vegada que es comença a veure que és possible fer-ho. És a dir, abans, tecnològicament, és a dir, les energies renovables, la solar, el que està passant a Xina, a molts països, comença a veure's, home, pot ser, Una altra cosa és el ritme, però ja comença a haver la sensació de que és possible poder-ho fer. L'únic que potser el ritme és molt més lent del que seria interessant.
Jo tinc una última pregunta molt breu, és per pura curiositat. Normalment sempre es considera ja un primer, no, una primera tongada de respostes, que és la mitigació, una segona onada de respostes, que és l'adaptació, i de fet ara ja s'està parlant d'una tercera onada de respostes, que és la captura del CO2 de l'atmosfera. Els boscos fan el paper que fan, però també són limitats. La llei, en principi, es focalitza molt també en el tema de la mitigació. No sé, tenia la curiositat de saber qüestions com la geoenginyeria climàtica, el tema del segrest de CO2 tant en el mar com en l'espai atmosfèric, etc, etc, són plantejaments que de moment no es contemplen. De fet, aquesta és una de les vies on hi ha una part de l'empresa, una part important, que hi veuen una via d'això, més enllà del risc de negoci, em refereixo, més enllà dels riscos que després això tingui, tant des del punt de vista ambiental com social, però no sé si és una opció de futur o no és, o és pura ciència-ficció. També ens semblava ciència-ficció fa 50 anys el que estem veient ara, per exemple. A veure, la recerca sempre s'ha d'intentar fomentar en tots els àmbits, perquè no saps mai quin és l'àmbit de la recerca o quin és aquell element que et pot portar una altra solució, i això la història de la ciència està ple de casos, no? Ara, una altra cosa és fiar la reducció de les emissions o el que hem de fer a un hipotètic desenvolupament tecnològic del qual encara no n'hem vist res. És a dir, que no, perquè captura de carboni, plantes de captura de carboni n'hi ha, però de moment no estan funcionant i no estan tenint el rendiment que s'esperava inicialment d'elles. I la geoenginyeria, o sigui, això de modificar encara més modificar encara més l'atmosfera per reduir un determinat problema que tens a l'atmosfera, sense conèixer molt bé com funciona tot, és bastant arriscat, és a dir, genera molts problemes. Perquè experiment ja n'hem fet un, que és augmentar molt la concentració de CO2 a l'atmosfera, i ja estem veient que hi ha, llavors encara modificar més tot, suposadament per d'això, jo crec que el més intel·ligent és dir, si el problema és que emetem molt CO2 o molts gasos d'efecte hivernacle, perquè consumim d'una manera molt intensa combustibles fòssils, jo diria que potser el més intel·ligent, i tenim tecnologies que ens poden començar a apartar, que són la solar, l'eòlica i altres, jo entenc que el més intel·ligent és per aquí, treballar perquè ara la recerca sempre s'ha de deixar i s'ha d'invertir en recerca bàsica que potser no té resultats ara i els té d'aquí 40 anys. Això sempre s'ha de mantenir, però fiar-ho això... No, jo no dic fiar-ho, no, dic al revés, pels problemes que comporta. Jo de moment m'inclinaria per l'altre. Bé, no sé si hi ha alguna altra qüestió o si els sembla, si no hi ha cap altra qüestió, doncs simplement agrair a Salvador Samitier doncs, que hagi estat avui aquí amb nosaltres. L'excus també perquè en 2 minuts ens ha comentat també que ens havia de deixar, però això és una mica, doncs hem aprofitat una mica estona de fer aquest debat. I dit això, doncs passaríem ja a la segona presentació, que de fet és una vessant diferent, des de la perspectiva del dret internacional en el marc dels mecanismes i de l'evolució que ha experimentat i que suposa en si mateix a l'acord de París. Per tant, té la paraula el doctor Ángel Rodrigo. Molt bé, moltes gràcies. Jo volia començar agraint a la professora Marc Campins la seva invitació per participar en aquest seminari i a més vull manifestar la meva satisfacció de col·laborar amb ella i col·laborar amb ella i amb el seminari explicant i analitzant qüestions vinculades al canvi climàtic que, com va dir fa uns dies el secretari general de les Nacions Unides, el senyor Antonio Guterres, el canvi climàtic és el desafiament definitori del nostre temps. I jo crec que és veritat. L'objecte de la meva intervenció serà el mecanisme per facilitar l'aplicació i promoure el compliment de l'acord de París. És una perspectiva d'anàlisi diferent que la que hem vist fins ara i per això seguiré la següent estructura. Primer examinaré l'acord de París com un nou tipus de tractat internacional de protecció d'interessos generals i aquest nou tipus de tractat té una nova estratègia jurídica diferent de les que hi havia fins a aquell moment. En una segona part,
examinaré el desenvolupament normatiu i institucional de l'Acord de París, perquè s'adopta l'Acord de París, però falta molta normativa de desenvolupament de diferents institucions, mecanismes i procediments. I tot això està en procés de desenvolupament i la idea és que s'aprovi aquest proper mes de desembre a Katowice, a Polònia. I una tercera part que dedicaré exclusivament a aquest mecanisme de compliment de l'Acord de París, aquest mecanisme, però en comparació, per diferenciar-ho, per veure les seves especificitats, ho diferenciaré del mecanisme que ja existeix per el compliment dins del protocol de Kyoto i examinaré les característiques que té aquest nou mecanisme que encara no s'ha creat, que les seves normes de desenvolupament s'estan negociant, que s'adoptaran al novembre a Polònia i que ho faré a partir de l'últim document que el grup de treball sobre aquest tema ha elaborat, que és del dia 8 de maig de 2018. Les idees fonamentals que volia defensar és que aquest mecanisme és un instrument més per a la gestió activa del Tractat de París, això tindrà la seva explicació. L'Acord de París té una nova funció, és un marc per ordenar i regular el procés d'adopció, d'assumpció unilateral de compromisos de mitigació i per aquest procés aquest mecanisme ajuda a participar, a estimular la participació dels estats i dels actors privats i, per tant, les seves característiques i les seves possibilitats i les seves limitacions d'aquest mecanisme s'expliquen en el context de la nova funció que té l'Acord de París. Deia que tindria doncs tres parts, l'Acord de París, el desenvolupament normatiu i el mecanisme per promoure el compliment. Breument, l'Acord de París és un nou tipus de tractat internacional de protecció d'interessos generals que és la resposta de la comunitat internacional al desafiament del canvi climàtic. Fins ara ja hi havia altres respostes, l'Acord Marc de Nova York de 1992 i el protocol de Kyoto. Bueno, aquest problema del canvi climàtic no ha tingut la solució i la resposta que tothom n'esperava a partir d'aquests dos tractats anteriors, de la Convenció de Nova York del 92 i del Protocol de Kyoto de 1997. I no ha tingut una resposta prou positiva perquè és un complex, un difícil problema d'acció col·lectiva. El canvi climàtic és un difícil problema d'acció col·lectiva perquè hi ha molts agents contaminants, no tothom ho ha fet de la mateixa manera, afecta a tothom, és un problema global. De vegades es diu que aquest problema d'acció col·lectiva és un problema supermalvat, és un greu problema d'acció col·lectiva i és un repte polític intratable, molt complicat. Jurídicament, el problema del canvi climàtic ha sigut qualificat com una preocupació comú de la humanitat. I per fer front a aquest complex problema d'acció col·lectiva, el dret internacional, el conjunt de normes internacionals, l'ordenament jurídic de la comunitat internacional, té un important repte. Que jo sintetitzaria aquest repte en tres conceptes. El dret internacional, per fer front a aquest problema d'acció col·lectiva que és el canvi climàtic, ha de poder combinar la universalitat en la resposta, o sigui, tothom ha d'estar obligat, tothom ha de participar, tothom està interpel·lat a donar resposta al canvi climàtic. En segon lloc, l'ambició és necessari, un major esforç de reducció, de mitigació d'emissions, perquè si no, ja ho hem vist fa uns moments, reduint el problema. I en tercer lloc, aquest repte està caracteritzat per la necessitat d'assolir una diferenciació equitativa en l'esforç. Fins ara, qui
tenía la carga, el pes de la reducció d'emissions, de la reducció en la mitigació, doncs els països desenvolupats, es deia. Tothom té responsabilitat en fer front al canvi climàtic, però la responsabilitat és diferenciada perquè tothom no ha contribuït de la mateixa manera. Els països desenvolupats han contribuït en major mesura. I aquesta és l'estructura que ordena tant el conveni de Nova York del 92 com el protocol de Kyoto del 97, de manera que, per exemple, els països desenvolupats tenen obligacions de reduccions o d'incrementar una mica les seves emissions respecte a l'any de referència, que és 1990, i els països que no hi són a l'annex 1, que no són països que no eren considerats a l'any 92 països desenvolupats, no tenen cap obligació de reducció. Per exemple, a Xina, que és l'estat que ara emet majors quantitats, no té cap obligació de reducció. Aquesta és la situació actual, que era percebuda com molt desequitativa per una part d'estats durant les negociacions de l'acord de París, que va ser la causa del fracàs de la conferència de Copenhague, que ha endarrerit les negociacions i que mitjançant l'acord de París, diferents tècniques, s'ha intentat donar-li resposta. Per tant, el repte del dret internacional per fer front al canvi climàtic és combinar universalitat, ambició i diferenciació equitativa. I per això s'ha adoptat l'acord de París, després de moltes dificultats, de molts anys, d'alguns fracassos, i s'ha adoptat l'acord de París perquè, fonamentalment, s'ha canviat l'estratègia. Té una estratègia jurídica, jo crec que radicalment diferent a la del protocol de Kyoto. Una estratègia jurídica que, en la meva opinió, es caracteritza per tres elements. Perquè té un enfocament diferent, un enfocament bottom-up, ara ho explicaré. En segon lloc, una estratègia jurídica perquè té un instrument diferent, específic, que són les contribucions determinades a nivell nacional, és a dir, els compromisos que cada estat adopta de mitigació d'emissions. I en tercer lloc, aquesta estratègia jurídica diferent passa perquè l'acord de París, el tractat internacional que regula això, té una nova funció. Ja no només crea regles generals que obliguen a tots, sinó que és un marc per ordenar i regular el procés de quantificació unilateral dels compromisos de mitigació. Explico una mica més cadascú d'aquests elements d'aquesta estratègia jurídica diferent. Deia que el primer element d'aquesta estratègia és que l'acord de París canvia l'enfocament. Canvia l'enfocament respecte a què? Respecte als tractats anteriors que intentaven fer front al problema del canvi climàtic, la Convenció Marc de Nova York del 92 i el protocol de Kyoto del 97. I què feien aquests tractats? Fonamentalment, el protocol de Kyoto. Què feia? Doncs tenia una estratègia que es diu top-down, creava obligacions específiques de reducció que els estats havien de complir, creava unes obligacions de resultats que els estats, mitjançant plans nacionals o mecanismes de flexibilització, l'aplicació conjunta, el mecanisme per un desenvolupament net o la compravenda de drets d'emissió, havien d'assolir. Era una estratègia marcada des de dalt que els estats havien de complir. Això ja no era possible perquè, bueno, els estats que tenien obligacions de reducció consideraven que era inequitatiu que hi hagués estats com la Xina, la Índia o Brasil, que ja no eren estats emergents, sinó estats emergits, que no tenien cap ni una obligació de reducció. Per assolir l'acord, fou necessari canviar l'enfocament de manera tal que ara l'enfocament ja no és top-down, sinó bottom-up.
Cada estat determina el seu grau de compromís. Cada estat unilateralment determina el seu grau de compromís. I s'entra en un procés que regular, progressiu, d'ampliació d'aquest compromís dels estats. Però en tot cas, és o són cadascú dels estats els que assumeixen unilateralment els compromisos de mitigació. Segon element de l'estratègia jurídica, i això com es fa? Doncs mitjançant un instrument específic, un instrument nou, que són allò que es denomina fonamentalment a l'article 4 de l'Acord de París, les contribucions determinades a nivell nacional. Són els compromisos que cada estat a nivell nacional adopta per reduir les seves emissions. I aquestes contribucions determinades a nivell nacional, quina funció tenen? Doncs tenen, en la meva opinió, una doble funció. Per un lado, per un cantó, són l'instrument fonamental per fer front al problema del canvi climàtic, a la reducció d'emissions. Són els compromisos que adopta cada estat per reduir les seves emissions. És l'instrument fonamental. I tenen una segona funció, en la meva opinió, que són un instrument per redistribuir de forma més equitativa la càrrega, perquè aquestes contribucions determinades a nivell nacional les tenen tots els estats. Les han de formular tots els estats. Ja no només els països desenvolupats, sinó tots. Llavors, si aquesta és la nova funció, què són, des del punt de vista jurídic, què són aquestes contribucions determinades a nivell nacional que cada estat assumeix de manera unilateral i voluntària i discrecional? Què són? Alguns autors han afirmat que són actes unilaterals, declaracions unilaterals que cada estat fa voluntàriament i assumeix obligacions. Altres han dit que eren acords posteriors interpretatius de l'acord de París. Això sin entrar en gaires technicalities, jo crec que no és gaire encertat. La meva opinió és que la naturalesa jurídica d'aquestes contribucions determinades a nivell nacional és la d'obligacions de comportament cuyo contingut és precisat, és determinat de forma unilateral per cada estat. En més claretat, són obligacions que tenen tots els estats. L'article 4.2 i 4.3 de l'Acord de París diu que tots els estats deben presentar contribucions determinades a nivell nacional. Tots. És una obligació multilateral, doncs, que es deriva de l'Acord de París. Però el procés de quantificació, de determinació d'aquestes contribucions, d'aquestes reduccions d'emissions, és unilateral, és discrecional. Dit d'una altra manera, és una obligació multilateral, però a dins porta un gen unilateral. Té una naturalesa mixta, multilateral i unilateral, perquè cada estat determina de manera unilateral l'abast d'aquestes contribucions determinades a nivell nacional. I aquestes contribucions es caracteritzen per dos aspectes. Per la seva regularitat, cada 5 anys els estats deben presentar unes noves contribucions determinades a nivell nacional i es caracteritzen, en segon lloc, per la seva progressivitat. O sigui, cada vegada que presenten, els estats deuen ser més elevades, deben ser més estrictes que les anteriors. Regularitat, doncs, i progressivitat. Bueno, aquesta nova estratègia jurídica deia que s'articula en l'acord de París, en primer lloc per un canvi d'enfocament del top-down al bottom-up, cada estat determina unilateralment, passa per un segon element, per l'instrument fonamental, que són les contribucions determinades a nivell nacional, i s'articula al voltant d'un tercer element, que és
la funció de l'acord de París. L'acord de París ja no té la funció tradicional d'altres tractats multilaterals de crear normes generals de conducta que tots els estats han de complir. També n'hi ha una part, també n'hi ha una part. Però sobretot, atès el nou enfocament i el nou instrument fonamental per fer front al canvi climàtic, que són aquestes contribucions determinades a nivell nacional, la funció, la nova funció d'aquest tractat internacional, la nova funció de l'acord de París, és la de servir com a marc per ordenar i regular aquest procés de quantificació unilateral dels compromisos de mitigació. Donat que, fins ara, tots els estats tenen l'obligació de presentar contribucions determinades a nivell nacional, però la determinació és discrecional. Cadascú es compromet a allò que vol. L'ambició, de moment, no és gaire elevada, però, donat la regularitat i la progressivitat, és esperable, és factible que cada vegada aquestes contribucions dels estats siguin més importants i siguin més efectives per fer front al problema, per ordenar, per regular, per examinar, per supervisar, per analitzar tot aquest procés de quantificació unilateral dels compromisos de mitigació, és necessari un marc normatiu i institucional, i aquesta és la nova funció de l'acord de París. Bé, aquest acord de París va ser aprovat al desembre del 2015 i va ser celebrat com un gran triomf diplomàtic. Era possible adoptar un nou tractat internacional per fer front al canvi climàtic. I això, que pot semblar una evidència, no ho és, perquè des de l'any 2005 fins al 2015 va ser una col·lecció de fracassos les negociacions del canvi climàtic. Llavors, que el 2015 es pogués adoptar aquest tractat va ser celebrat com un gran triomf de la diplomàcia multilateral i que fos possible adoptar un nou tractat multilateral per fer front a un problema global de la comunitat internacional. I no és tan evident perquè la estadística i la pràctica internacional diu que des de fa dues dècades cada vegada és més difícil adoptar tractats multilaterals internacionals de protecció d'interessos generals, perquè la pluralitat d'interessos entre els estats és tan gran que fa difícil arribar a acords. Per això, en aquest cas, era molt celebrat aquest triomf diplomàtic. El problema és el preu en el món del dret, de vegades de l'acord, és la indeterminació jurídica, les regles generals, la necessitat de continuar la negociació mitjançant el desenvolupament normatiu. I en bona part aquest és el destí també de l'acord de París. Per això es preveuen que aquest acord de París sigui desenvolupat mitjançant resolucions de la Conferència de les Parts, i es pensaven adoptar a la primera Conferència de les Parts, però entró en vigor tan d'hora que no s'havien celebrat les negociacions. En definitiva, que es preveu que s'adopti aquest desenvolupament normatiu, aquest programa de treball dimanant de l'acord de París, s'adopti en desembre del 2018, aquest desembre, en Katowice, en Polònia. I per això n'hi ha un programa de treball que té alguns temes fonamentals per desenvolupar. En matèria, per exemple, enumero alguns, en matèria de contribucions determinades a nivell nacional, és necessari elaborar, adoptar, desenvolupar les modalitats i procediments per al funcionament d'un registre públic de les contribucions determinades a nivell nacional, article 4.12. Dit d'una altra forma, és necessari tenir un registre públic internacional on inscriure les contribucions determinades a nivell nacional a les que s'han compromès cadascú dels estats. Bueno, com es fa, com funciona aquest registre? Doncs s'ha de regular. Segon aspecte important en matèria de mitigació,
és necessari crear les normes, modalitats i procediments del mecanisme per a la mitigació i el desenvolupament normatiu. És un mecanisme, podríem dir, l'evolució del mecanisme per a un desenvolupament net aplicat a l'acord de París, que permeti alhora la reducció d'emissions, la mitigació i el desenvolupament sostenible, que sigui possible assolir aquests dos objectius. Doncs està previst a l'article 6.4 i s'ha de desenvolupar. Un altre tema que s'ha de desenvolupar en matèria d'adaptació és necessari crear les modalitats, procediments per al funcionament i utilització del registre públic de l'adaptació. És un altre tipus de registre. He parlat fins ara del de la mitigació. Doncs un segon àmbit molt gran en l'acord de París, al costat de la mitigació, és l'adaptació, la necessitat de que els estats adopten mesures per adaptar-se als canvis que ja s'han produït. Això ha produït conseqüències ambientals, socials, econòmiques de tot tipus, i és necessari adoptar mesures d'adaptació. Bueno, doncs bé, és necessari crear un registre públic internacional on inscriure els plans nacionals d'adaptació dels estats. És necessari també desenvolupar i regular la relació del Acord de París amb un mecanisme que ja existeix, el Mecanisme Internacional de Varsovia per a les pèrdues i danys relacionats amb el canvi climàtic. Com participarà, en quina mesura financiarà, donarà finançament aquest mecanisme que ja existe a les mesures adoptades en el marc de l'Acord de París. És necessari desenvolupar també les modalitats per rendir comptes en matèria de recursos financers. Hi ha tot un programa de recursos públics i privats que estan dirigits al finançament de l'adaptació al canvi climàtic i la reducció de danys i pèrdues, i llavors és necessari regular aquestes modalitats per rendir comptes dels recursos destinats a aquesta finalitat. És necessari també regular, adoptar les normes, modalitats, procediments, directrius relatives al marc de transparència. Hi ha una institució que es diu marc de transparència, marco de transparència en castellà, que és necessari desenvolupar. I és necessari també adoptar les modalitats i procediments per al funcionament del comitè encarregat de l'aplicació i promoure el compliment, que és aquí on em volia centrar. És necessari que la Conferència de les Parts de l'Acord de París adopti una decisió que incorpori les modalitats i procediments per a regular el funcionament del comitè encarregat de facilitar l'aplicació i de promoure el compliment. I aquest mecanisme, aquest comitè i aquest mecanisme, aquest procediment, serà adoptat, com he dit, mitjançant una resolució a la Conferència de les Parts de desembre, però jo analitzaré l'estat actual de les negociacions a partir del document que s'ha elaborat per el grup ad hoc el 8 de maig del 2018, però per poder comprendre la diferència i la situació i la naturalesa d'aquest mecanisme, jo crec que és absolutament impossible fer-ho sense fer referència al mecanisme que ja existeix en l'actualitat, que ja existeix en l'actualitat en el marc del protocol de Kyoto. El tractat actual, el protocol de Kyoto, ja he dit que té un enfocament diferent de l'acord de París, que estableix obligacions de resultats, obligacions específiques de reducció que tenen els estats desenvolupats, estats annex 1, i que han de complir. I per examinar, per supervisar el compliment d'aquestes obligacions específiques de reducció, bàsicament, hi ha un mecanisme que ja està creat. Es va crear mitjançant una decisió de la Conferència de les Parts al 2005, a la Conferència de Montreal, i és operatiu des de l'any 2006. I aquest mecanisme té una estructura
té dos càmeres, podríem dir, dos sales, dos grups, el grup de facilitació i el grup de control del compliment. El grup de facilitació té com a competència advertir, avisar de l'eventual situació d'incompliment i valorar si els mecanismes de flexibilitat de compliment són addicionals o no, si la part de compliment que fa un estat la fa per si mateix, per les seves mesures adoptades, per el seu plan nacional, o la fa comprant drets d'emissió a un altre estat. O sigui, no canvia la seva conducta, sinó que paga i compleix. Bueno, això és la competència d'aquest grup de facilitació. I el grup de control del compliment té com a competència supervisar l'incompliment d'aquests objectius de quantificació de limitació i reducció d'emissions i veure si els estats compleixen les condicions de legitimitat, de participació en aquests mecanismes de facilitació del compliment. Està aquest mecanisme està integrat per 20 membres. Ara entraré en qüestions més tècniques, més enllà d'aquesta visió general i més àmplia que he donat de l'Acord de París. Ara tancaré el focus i ens centraré en qüestions més tècniques de mecanismes concrets i de procediments. I deia que aquest mecanisme està integrat per un comitè de 20 membres, 10 al grup de facilitació i 10 al grup de control de compliment, que són elegits en funció del criteri de representació geogràfica equitativa. Aquest procediment del comitè, que celebra sessions dos vegades a l'any, adopta les decisions per consens i poden iniciar el procediment una part respecte a si mateixa, una part o parts respecte a altres parts, i això és un indicatiu de que aquest mecanisme no té per efecte, diguem-ne en termes col·loquials, treure els colors als estats. No té per objectiu identificar o exigir la responsabilitat internacional dels estats que no han complit, sinó que el seu objectiu és ajudar al compliment. Moltes vegades es diu que els tractats de protecció del medi ambient, la majoria dels casos es compleixen, i si no es compleixen no és per falta de voluntat, sinó per manca de capacitat dels estats. Per això és necessari una gestió activa, una ajuda, un procés iteratiu d'identificar les dificultats i posar els mitjans que poden ajudar a resoldre. Doncs aquest procediment és un bon exemple, perquè qui té la legitimació per activar el procediment? Qualsevol estat part del protocol de Kyoto, cert, però especialment un estat respecte a si mateix. Quan un estat pensa que té dificultat per complir, demana que s'activi el procediment. Podríem dir, demana ajuda, perquè li diguin què? Doncs quines són les seves dificultats i quines mesures serien les més adients per resoldre aquestes dificultats. Per què això? Perquè estem davant d'un tractat, d'un àmbit on ho important és que es compleixi. Es tracta d'un àmbit material de protecció d'interessos generals, el canvi climàtic. El problema del canvi climàtic és un problema global, és un interès general de la comunitat internacional, és una preocupació comuna de la humanitat, per tant, l'important és que els estats puguin complir. I per això cadascú té la legitimitat d'activar el procediment per demanar ajut. Procediment del protocol de Kyoto, encara que sigui allunyar-me del tema, és que és molt difícil entendre el nou mecanisme sin conèixer una mica el mecanisme que ja existeix en l'àmbit del protocol de Kyoto. Podríem dir, la valoració, ja veurem, el nou mecanisme, si ho comparem al de Kyoto, és una mica decebedor, una mica menys fort, però s'ha d'entendre en el context en el que opera, en el context normatiu del tractat en el que opera. Deia que aquest mecanisme de compliment del protocol de Kyoto, que la professora Marc Campins ha estudiat,
segueixo les teves observacions, deia que pot adoptar diferents decisions. En el cas del grup de facilitació, doncs, pot adoptar assessorament o assistència tècnica o financera. O en el grup de compliment pot adoptar una declaració d'inobservància, d'inadmissibilitat en els mecanismes de flexibilitat, de reducció de l'excés d'emissions per la següent fase del compliment, o fins i tot de suspensió en la participació del mercat internacional d'emissions. En tot cas, com a valoració global, podríem dir, està operatiu des del 2006, és el més elaborat, és el mecanisme més complex, elaborat i sofisticat de tots els règims de control de compliment, té una doble naturalesa, facilitativa i de supervisió del compliment, i és un avenç important en aquest procés de supervisió del compliment. Però jo faria unes precisions i una contextualització. La seva naturalesa i la seva estructura, dos càmeres, facilitació i control de compliment, està condicionada per les obligacions del protocol de Kyoto. Quines són les obligacions del protocol de Kyoto? Bàsicament, obligacions específiques de reducció d'emissions que tenen els estats desenvolupats, els estats annex 1. Obligacions específiques de reduccions. Són obligacions de resultat que han de complir els estats desenvolupats, només els estats desenvolupats. Són obligacions específiques de reducció d'emissions que crea l'article 3.1 del protocol de Kyoto i 3.1 bis, després de l'esmena de Doha, per el període 2012-2020. En definitiva, aquest mecanisme té sentit dins de l'enfocament del protocol de Kyoto, que és un enfocament top-down. Però he dit que l'acord de París havia canviat, tenia una nova estratègia jurídica, un canvi d'enfocament, ja no és top-down, sinó bottom-up, que hi ha un nou instrument diferent, que són les contribucions determinades a nivell nacional, i que la funció del acord de París, més que no només, més que crear normes generals de conducta per a tots els estats, és un marc per regular, ordenar aquest procés de quantificació de les contribucions determinades a nivell nacional. Per tant, el mecanisme per facilitar l'aplicació i promoure el compliment ha de tenir una naturalesa diferent. Acabaré, doncs, analitzant una mica aquest mecanisme. Deia, quin és la base jurídica, el marc jurídic d'aquest mecanisme? Doncs és l'article 15 de l'acord de París, que crea el mecanisme, el pàrraf 1, es crearà un mecanisme per facilitar el compliment. Pàrraf 2, aquest comitè estarà compost per expert i tindrà un caràcter facilitador, i les modalitats i procediments seran adoptades per la conferència de les parts. Doncs aquest projecte d'adopció de les modalitats i procediments està, com deia, s'està negociant i s'adoptarà al desembre. Per tant, allò que jo ara comentaré o exposaré té un caràcter provisional i orientatiu a partir de les últimes negociacions. I quins són els elements d'aquest mecanisme? En primer lloc, el seu propòsit. El seu propòsit és facilitar l'aplicació i promoure el compliment. Dues precisions. Facilitar l'aplicació. Hi ha un problema en la traducció de l'anglès. L'anglès diu to facilitate the implementation. Implementation no és el mateix que aplicació. No és el mateix. Aplicació és una noció més àmplia. Implementació és l'adopció de mesures normatives, reglamentàries i institucionals per fer possible el compliment. Però en castellà o en català es diu facilitar l'aplicació.
i el segon objectiu és promoure el compliment. Una petita precisió, no és el control del compliment, sinó promoure el compliment. Promoure el compliment. I això s'explica en el context de la nova estratègia de l'acord de París. I els principis fonamentals d'aquest mecanisme són el principi d'equitat i el principi de responsabilitats comunes però diferenciades. Bueno, sí, però aquest principi té una nova versió a l'acord de París. Ha evolucionat i aquesta nova versió, aquesta nova concepció del principi de responsabilitat comunes però diferenciades és molt important, aquesta nova versió, perquè en el fons ha permet l'adopció de l'acord de París, ha permet l'acord entre els estats, ha sigut un instrument que ha permès desencallar les negociacions. I en què consisteix la nova concepció? Doncs l'interpretar aquest principi segons les capacitats i circumstàncies nacionals. No és una diferenciació estàtica, bifurcada, binària, sinó que és una diferenciació contextualitzada. I això és molt important. I això afecta a tot l'acord de París. Doncs el mecanisme també ha de funcionar sota aquests dos principis, el d'equitat i el de responsabilitats comunes per diferenciades segons les respectives capacitats i a la llum de les diferents circumstàncies nacionals. La naturalesa d'aquest procediment doncs, és facilitativa, transparent, no adversarial, no punitiva. No es tracta d'exigir la responsabilitat, de posar sancions. Es tracta de facilitar de forma transparent el compliment i de promoure el compliment dels estats. I per això es crearà un comitè integrat per 12 membres, per un mandat de 3 anys, en qualitat d'experts, que podran adoptar decisions per consens o en última instància per majoria de 3/4 i en el qual poden activar el procediment un altre cop. Les opcions són un estat respecte a si mateix o qualsevol altre estat o alguns dels òrgans de l'acord de París, el comitè, la conferència de les parts o altres òrgans. No són incompatibles. O sigui, vull insistir un altre cop en que aquest és un indici de la naturalesa del mecanisme. No es tracta d'exigir responsabilitat, no es tracta de posar sancions, es tracta d'incentivar, ajudar al compliment. Fins i tot, quan un estat tingui dificultats per a complir, el mateix pot activar el procediment respecte a si mateix per buscar la identificació de les dificultats i l'ajut. El procediment tindrà una part d'iniciació, de diàleg amb la part concernida i se poden adoptar diferents mesures, recomanacions, ajut tecnològica, financera, capacity building. En definitiva, acabaria amb les següents consideracions. Aquest mecanisme d'examen del compliment és un instrument més per la gestió activa de l'acord de París. Es tracta d'ajudar, de generar una dinàmica, un procés iteratiu en el qual els estats puguin ampliar els seus compromisos i poden resoldre dificultats per assolir un grau més alt de compromís de reducció d'emissions. Si l'acord de París té una nova funció, que és la de marc per regular i ordenar el procés d'assumpció unilateral de compromisos de mitigació, aquest mecanisme va ajudar en aquest procés de mitigació. Ara bé, les seves característiques, que he esbossat molt breument, les seves possibilitats i les seves limitacions s'expliquen en el context de la nova funció que té l'acord de París, que és radicalment diferent o molt diferent, almenys molt diferent que té que la funció del protocol de Kyoto. Per tant, si és un mecanisme que només té una funció facilitativa i d'ajut és perquè el tipus de tractat i la nova funció de l'acord de París és diferent del tractat del protocol de Kyoto. Acabo la meva intervenció i estic a la seva disposició per qualsevol pregunta. Moltes gràcies. Rodrigo, bé, potser tenim 5 minuts... De moment, si algú desitja fer algun comentari o alguna pregunta.
doctor Peñalver. Molt ràpidament, o sigui, jo crec que la visió, no, que s'ha donat, no, del canvi d'estratègia, no, a nivell internacional de l'acord de París, no, que realment és un canvi de passar de l'obligatorietat, malgrat vingui de dalt a baix, a la total voluntarietat, per no dir arbitrarietat, dels estats per presentar els plans o les contribucions, no, de nacionals, no? No hi ha cap criteri mínim, no? Absolutament cap, ni un de mínims, no? Per tant, podríem presentar d'alguna manera les dades que creguessin oportunes, malgrat en principi les futures contribucions hagin d'anar cap a millor, no? Clar, jo no sé quina valoració es podria fer des del punt de vista si era l'instrument, per una banda, facilita la inclusió d'alguns estats que estaven fora, no? I és el preu que s'ha dit que s'ha de pagar, però no sé fins a quin punt és el que necessita, perquè d'alguna manera es necessita per lluitar contra el canvi climàtic des del punt de vista de l'escenari que la Unió Europea s'ha plantejat també de reducció en uns escenaris bastant curts, no? I en l'anterior presentació ja s'ha dit. En aquest sentit, i pensant que alguns dels estats que estan contribuint més en quant a emissions de gasos d'efecte hivernacle, doncs ja s'ha dit abans, no? Són estats que en el marc del protocol de Kyoto, doncs, no hi eren, no? O sigui, per tant, no sé si realment és un instrument útil o més aviat el que es necessitava per lluitar d'una forma efectiva contra el canvi climàtic. Si està previst que a curt termini això es pugui capgirar i es passi a unes certes dosis d'obligatorietat en quant a uns mínims de nivells de mitigació, no? De reducció de gasos d'efecte hivernacle. I després també el que, malgrat, doncs, el comitè no és un comitè de control de compliment, perquè poca cosa hi ha a controlar, no? O sigui, simplement que presentin, no, les seves contribucions, a diferència d'altres convenis on realment aquests comitès, no, doncs, no estan només reservats a que ho pugui accedir, doncs, als estats, sinó que puguin accedir també al públic, no? I com s'ha dit que és un conveni que afecta l'interès general i per tant l'interès de tothom, home, també potser seria interessant que hi poguessin accedir a través de comunicacions al públic, no? O sigui, ni que sigui amb aquesta tasca facilitadora. Abans s'ha comentat la poca sensibilitat que té l'estat espanyol en aquest sentit de complir o de lluitar contra el canvi climàtic, doncs que, bueno, que el públic pogués adreçar-se en aquest comitè per dir, escolti, ajudin a l'estat espanyol a ser una mica més sensible o a poder complir una mica més el que són les seves obligacions també, no? Que serien en el marc europeu, no? Però també es podria utilitzar aquest marc internacional. Sí. La primera qüestió, si era el tractat que es necessitava, segurament no. Ara bé, com deia un col·lega quan va comentar l'acord de París, deia, el millor acord que se podia adoptar en les circumstàncies presentes. Vull dir, veníem d'una col·lecció de fracassos. Per donar resposta a la universalitat i a la pluralitat d'interessos, era necessari rebaixar l'ambició i incorporar una diferenciació més equitativa. Aquesta nova reinterpretació del principi de responsabilitat com una espècie diferenciada segons les diferents circumstàncies nacionals. Això, aquest principi és molt, molt, molt important. És necessari refinar la diferenciació, perquè si no, la diferenciació que hi havia al règim del canvi climàtic i també altres, fins i tot estic pensant de vegades en el comerç internacional, la diferenciació és bifurcada, és binària i és estàtica. Llavors acaba produint unes conseqüències perjudicials, nocives, perquè és estàtica. Ara faré una comparació una mica allunyada.
Grècia és un país desenvolupat en l'annex 1 i està quebrat. I Xina és un país en vies de desenvolupament, no té cap obligació de reducció i té el deute públic d'una bona part dels estats del món. Això, considerar país desenvolupat a Grècia i enviar de desenvolupament a Xina, doncs, a les negociacions internacionals genera almenys una fort paradoxa. Bueno, per combinar universalitat, ambició i diferenciació, doncs, era necessari doncs, rebaixar segurament l'ambició. Era l'acord que es necessitava? Segurament no. Però és segurament el millor acord possible en aquelles circumstàncies. I llavors entro en l'última part de la seva pregunta. És possible reforçar que es puguin reforçar aquests compromisos? Doncs, bueno, el canvi d'estratègia igual serveix per això. He dit que era un marc, l'acord més que crear normes generals de conducta, obligacions per tots els estats que n'hi ha, però no n'hi ha específiques de reducció, és un marc per ordenar i regular aquest procés al llarg del temps de quantificació unilateral dels compromisos de reducció. De manera tal que, en la mesura que el problema sigui més greu, segurament els estats estaran més disposats a assumir més compromisos. I el marc que ordenarà això serà l'acord de París. Per què alguns països no tenen una gran ambició en matèria de mitigació? Doncs perquè no és Aràbia Saudí, per exemple, o altres països, perquè no, encara no veuen el problema. En la mesura que el problema sigui més greu, doncs l'ambició dels compromisos serà més gran, serà major. Llavors, l'acord de París pot ajudar, pot servir de marc amb aquestes característiques de les contribucions determinades a nivell nacional, la regularitat i la progressivitat, per ampliar el grau de compromís de les reduccions d'emissions. Proponente, el doctor Ángel Rodrigo, muchas gracias a ustedes por su presencia aquí. Simplemente recordarles que la próxima semana, al finalizar a las 7 nuestra sesión habitual, tendremos 20 minutos, media hora de presentación como acto de clausura de este seminario del libro, que si permanecen, pues será de agradecer. Venga, muchas gracias.